Benvinguts al programa amb l'alcalde. Una nova temporada que iniciem I que volem continuar fent com fèiem a la temporada anterior. Recollir les vostres preguntes, les vostres queixes, les vostres inquietuds I suggerències a l'alcalde. Això ho fem normalment sortint al carrer I preguntant. Però també podeu fer servir el correu electrònic del programa I el telèfon contestador que tenim habilitat per aquest motiu. Avui som al carrer Badajoz, a l'escola Mare de Déu de Montserrat. I tenim amb nosaltres doncs, la seva directora, la Núria Marín. Moltes gràcies per acollir-nos. És un plaer tenir-vos aquí a l'escola I esperar la visita de l'alcalde. Molt bé, fantàstic. Quants alumnes, quin volum d'alumnes teniu en aquesta escola? En l'actualitat tenim 202 alumnes, que són de 3 anys fins als 12, perquè és una escola d'infantil I primària. Molt bé. Aquesta escola té un tret diferencial, que és la comunitat d'aprenentatge. Explica'ns en què consisteix exactament això. Mira, una comunitat d'aprenentatge el que pretén són dos objectius bàsics, que seria l'èxit escolar de tots els alumnes I la millora de la convivència. En aquesta línia, nosaltres, l'any 2001-2002, el que vam fer va ser somiar quina escola volíem. I tota la comunitat, tant en el sector de famílies com d'alumnes com de mestres, vam decidir quins somnis eren viables per a la nostra escola. No? Llavors va ser un somni preciós on tothom tenia altes expectatives I va somiar allò que volia pel seu fill, pel seu alumne I pel seu amic o amiga. No? O sigui, vau implicar d'alguna manera a pares I mares en aquest projecte educatiu. Sí, la participació dels familiars és bàsica per poder tirar endavant la comunitat d'aprenentatge. No? Llavors, en aquesta línia tenim mares I pares molt participatius, però també altres persones que s'acosten al projecte per poder millorar aquests dos objectius, no? L'èxit escolar I la millora de la convivència. Molt bé. Ens podries explicar algun cas concret, és a dir, posar alguna anècdota que hàgiu viscut no? amb aquestes famílies, amb aquests alumnes? Per exemple, jo et podria explicar el cas d'una mare que arriba a P3, matricula el seu fill I s'implica en la formació de familiars. No? Llavors ella assisteix com a alumna per rebre classes I aprendre el català. De seguida que fa uns quants cursos que fa classes de català s'anima a fer de voluntària I quan ja fa un temps que fa de voluntària paral·lelament continua la seva formació en català I s'anima a seguir un curs avançat de català que ja l'escola n'ofereix I se'n va fer en normalització lingüística un curs de català I titula, que això per nosaltres és molt important. No? Els nens arriben després d'haver fet les seves classes I van a fer deures. I clar, que li ajudi una senyora marroquina del seu país que ha vingut sense conèixer l'idioma I que ara sigui la persona de referència per poder portar els deures ben fets a la classe, és un èxit. No? A nivell de resultats acadèmics, també heu vist una evolució, m'imagino. Sí. El fet d'haver implicat els pares fins a aquest punt, no, diguéssim, en què s'ha traduït en els resultats acadèmics? Mira, nosaltres tenim un recull de les proves de competències bàsiques, que són les proves que la Generalitat obliga a tots els centres públics a realitzar-les, I sí que hem notat una millora. No? És a dir, abans de començar amb el que era la comunitat d'aprenentatge, quins tants percents, com ho teníeu, això? En aquella època no tenim recollides els resultats. El que sí que és veritat és que tenim una situació molt frustrant en quant a resultats I tenim alumnes que accedeixen a l'institut amb grans mancances en llengua I mates. No? Llavors, en aquesta línia, nosaltres, com que realitzem grups interactius, que és la participació de més persones amb el professor I els alumnes dins de l'aula per realitzar les tasques acadèmiques proposades, al final es nota en els resultats que hem tingut una millora. No? Per exemple, en un procés de començament de les comunitats d'aprenentatge, en 5 anys, veiem que d'un 17% d'èxit de comprensió lectora passem a un 85%. Això és fantàstic. Imagino que també els alumnes deuen ensenyar als seus pares, no? Sí, moltes coses. Sí. Aquí també és molt habitual, com que les mares fan formació de familiars I aquí la demanda bàsica de la nostra comunitat d'aprenentatge, perquè en altres comunitats d'aprenentatge n'hi ha altres demandes, depèn de la comunitat el que demana, no? Llavors aquí el que es demana és l'aprenentatge del català I moltes mares són analfabetes I el que demanen és aprendre a llegir I a escriure en català perquè així ens podran ajudar els seus fills a fer els deures no? I entendre allò que demana la professora. La practicitat, sí, no? Sí. I en aquesta línia és molt habitual que el nano digui a la mare, mama, que avui toca fer classes, agafa el llibre de llegir I vine a la classe amb mi, no? I llavors les mares també, quan jo l'any passat que els hi feia classes, recordo que les mares em deia, estic llegint molt bé perquè m'ajuda el meu fill, no? O sigui, compartir aquest espai
tan acadèmic en persones no acadèmiques és d'una qualitat impressionant, no? És fantàstic. Doncs només queda felicitar-vos per aquesta feina ben feta i també a tota la comunitat educativa. Moltes gràcies. Moltes gràcies per tenir l'oportunitat de que la ciutat de Terrassa conegui una mica més la comunitat d'aprenentatge de l'Escola Mare de Déu de Montserrat. Bon dia. Què tal? Molt bé, benvinguda a l'Escola Montserrat. Una vegada més ja. Sí, ja ens coneixem. De les dues vegades que he vingut. Sí, sí, sí. Els nens ja deien, general, jo aquí l'alcalde. Estava ja arribant tots. Sí, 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 sí. Sabeu què feia aquí? Sí, què feia? Què feia? Ho sabeu o no? Tele. Qui ho sap? Què estava fent? Estàvem fent tele. I què estava fent? Gravant un programa de què? De programa de tele. Del canal. Hi ha un vídeo i sortirà a la vostra escola i sortirà a vosaltres. Que ara us està gravant i sortirà a tots vosaltres. Una de les raons per les que estem avui aquí a l'Escola Mare de Déu de Montserrat és perquè trasllades durant uns dies tot el que és l'alcaldia, diguéssim, al centre cívic d'aquest barri. Sí, és una iniciativa que vam començar doncs, fa més o menys mig any i respon d'alguna manera doncs, a una forma diferent de fer política, una nova manera de fer política que es basa bàsicament doncs, en estar al carrer, en escoltar la gent, en veure els problemes que hi ha, en bueno, doncs, copsar cada dia el pols de la ciutat i a partir d'aquí doncs, que això serveixi per poder doncs, donar respostes més adequades al que està passant al carrer. No? Penso que els polítics en aquests moments de descrèdit, de crisi, de desafecció, sobretot doncs, ens hem de presentar com el que som, no? En el meu cas, una persona normal, senzilla, transparent, propera i en el qual doncs, els ciutadans vull que s'identifiquin amb mi i per això bàsicament és aquesta nova iniciativa. El curs ha començat amb normalitat, el que passa que bueno, l'Ajuntament també ha invertit 450.000 euros en el manteniment de les escoles de la ciutat. Sí, efectivament, per nosaltres l'educació és una prioritat. Hem invertit aquests 450.000 euros en fer millores a les diferents escoles. Hem invertit també més de 200.000 euros en el que són les beques de menjador, però malauradament doncs, vivim un inici de curs complicat per la crisi, per les conseqüències socials que està tenint aquesta crisi en moltes famílies i també doncs, per aquestes retallades i aquests ajustos en l'educació que està fent el govern de la Generalitat, que realment doncs, està deixant el país en un sistema d'educació públic precari, en el qual doncs, no hi ha els recursos suficients per garantir aquesta igualtat d'oportunitats que demanem. Malauradament, doncs, amb aquesta nota negativa de les retallades, dels ajustos, que estan doncs, fent que el sistema públic d'educació sigui més precari. Mancances que també de vegades la mateixa comunitat educativa, d'alguna manera, i amb la seva imaginació i amb somnis com els que aquesta mateixa escola tenen, doncs, saben tirar endavant i superar aquestes dificultats, no? Com escoltàvem de la directora d'aquest centre també. Si et sembla, obrim ja l'espai de les preguntes que ens ha fet la gent, no només preguntes, sinó suggerències i propostes que la gent del carrer ens ha fet arribar. Hem anat amb els micros de Canal Terrassa i la gent ens anava preguntant coses per l'alcalde. Primer, tenim una parella de Can Boada, el José Manuel Espinosa i la María Teresa de los Llanos. I li suggeria a l'alcalde que el meu barri està una miqueta oblidat, perquè les aceres, els carrers estan una miqueta... Les aceres estan cap amunt, alguns se levanten, estan aixecades, no? Se diu en català? Sí, aixecada i està i... Com se diu? Quan... Trepitges i a vegades te dones cop per als peus. I després la vigilància allà. També el veig una miqueta fluix allà en el meu barri. Per de dia no, però per de nit a vegades te fa cosa passar per allà segons a quines hores, eh? Perquè a vegades nosaltres a lo millor hem llegat una mica tard i a vegades veus a la gent, sobretot a gent que dius això, i sí, vas una mica així... Sí, sí. Durant el dia sí que veus per allà algun policia perquè està al col·legi i tot això, però a la nit, a la gent nit no, no. Bé, comenten temes de seguretat, temes de manteniment. Jo a nivell de seguretat, i en aquest programa ho hem comentat moltes vegades, tenim la sort doncs, que Terrassa és una ciutat doncs, que, pel que fa als índexs delictius, que són doncs, tots aquells robatoris, els furts, totes les incidències que hi ha en temes policials, estem a la banda mitja-baixa respecte a Catalunya. És veritat doncs, que a vegades hi poden haver doncs, en determinats barris o en determinades franges horàries certes sensacions i percepcions d'inseguretat, però les dades en aquest cas doncs, són les que són. I en el cas del barri de Can Boada ens hem estat mirant i repassant doncs, en més profunditat les diferents xifres i hem de dir que és un barri amb un índex baix, té aproximadament uns 200 fets delictius a l'any,
quan en barris com el centre, com Can Aurell, o com altres barris doncs, que hi ha més trànsit de persones, hi ha més mobilitat, doncs, estem parlant d'uns 1.000 delictes més o menys a l'any, per tant és una xifra baixa. En tot cas, també li diria doncs, amb aquests veïns que en qualsevol incidència o qualsevol doncs, fet delictiu que vegin, que ràpidament doncs, truquin als Mossos, truquin a la policia municipal. També hem de dir una vegada més que hi ha una molt bona coordinació entre els cossos policials de la ciutat i per tant doncs, qualsevol incidència, qualsevol qüestió, ells tenen els telèfons a la seva disposició i poden evidentment doncs, trucar el més ràpid possible i evitar doncs, situacions complicades en el barri. També parlen de les qüestions de manteniment urbà. Sí, aquest també és un tema molt sensible sempre a la ciutat i és veritat doncs, que com a conseqüència de la crisi el fet doncs, que les prioritats en aquests moments siguin els serveis socials o sigui la reactivació econòmica ha fet que en els últims 5 anys més o menys doncs, baixéssim en un 50% el pressupost de manteniment urbà i de neteja. I això vol dir doncs, que en alguns casos ja comencem a veure la ciutat doncs, amb algunes deficiències així. I per això doncs, l'any que ve tenim molt clar doncs, que en el pressupost hem de prioritzar una partida de manteniment, hem d'incrementar el pressupost de manteniment perquè també doncs, volem tenir una ciutat digna, una ciutat doncs, on la gent passegi doncs, i hi hagi uns nivells de manteniment i neteja amb uns nivells adequats. En el cas de Can Boada també és veritat doncs, que tenim molts contactes amb l'associació de veïns. Fa poc hem rebut una instància amb una sèrie de peticions. Tenim previst doncs, en els propers dies veure'ns amb aquesta associació de veïns, fins i tot doncs, també tinc previst d'instal·lar el barri aquí a Can Boada i doncs, anirem fent, repassant les diferents qüestions i anant a poc millorant, no? Però sent conscients que ara mateix no és la gran prioritat perquè doncs, hi ha una necessitat social molt clara i aquests temes doncs, queden en un segon terme, però com deia, doncs, en el pressupost l'any que ve farem una inversió important també. Molt bé. Cada vegada observem que hi ha un nombre més elevat de gossos a la ciutat. És un tema que quan sortim a preguntar, constantment doncs, els que tenen gos doncs, els preocupa sobretot el fet d'això, d'on poder portar el seu gos deslligat, etc. etc. Escoltarem tres persones que justament en el mateix dia ens van comentar la seva preocupació i alguns fins i tot fan alguna proposta. Escoltem-los. Si jo no entenc com d'un parc de 3,5 km que tenim a Terrassa, que és Vallparadís, no hi ha cap zona pels gossos, que seria important perquè ja que multen quan portes el gos deslligat, com a mínim que hi hagi una opció a portar-lo en algun lloc deslligat. Paguem l'impost d'animals de companyia, tota Terrassa paga igual, llavors voldria saber per què al centre sempre n'hi ha bosses i als barris, jo he vist per la zona olímpica, allà no n'hi ha bosses mai, i quan faran zones per deixar els gossos lliures. No es pot tancar els ulls a la realitat, hi ha milers de gossos, hi ha una necessitat i els gossos, a més, si no s'exerciten, si no tenen aquestes necessitats cobertes, són més perillosos en realitat, perquè llavors pots tenir gossos que estan estressats excessivament perquè estan tot el dia tancats a casa i quan els treus resulta que no els pots deixar anar per enlloc. Bueno, això suposo que és un problema quan ha de suposar una despesa per a l'Ajuntament, si s'ha de fer tancats o s'han de fer... Però, no sé, jo he pensat a vegades que es podria solucionar fent precisament, potser horaris. Podem agafar una zona que ja està bastant limitada, que els gossos no solen sortir d'allà, com els parcs, o el Parc Sant Jordi, per exemple, que és el que nosaltres anem, i posar horaris. Per exemple, si fins a les 8 del matí i a partir de les 10 de la nit, que els nens ja no hi són en aquests horaris, poguessin portar els gossos sense corretja, és que no faríem mal a ningú. Els gossos. Aquesta última noia ho explicava molt bé. A Terrassa hi ha molts gossos i, per tant, hi ha una necessitat. Penseu que estem parlant de més de 5.000 gossos censats, que aviat està dit, i, per tant, aquí s'hi vinculen doncs, qüestions de civisme i qüestions doncs, de fer compatible l'ús de l'espai públic, que és de tothom, i que hi ha diferents col·lectius doncs, que l'utilitzen d'una determinada manera. No? Aquí estem parlant doncs, dels nens que estan a les places jugant, dels avis, de la gent que passeja els gossos, i per tant hem de construir entre tots una ciutat doncs, que pugui ser compatible i que tothom doncs, la pugui disfrutar, evidentment doncs, respectant-se uns col·lectius amb els altres. I pel que fa al tema dels gossos, nosaltres evidentment doncs, ja des de fa uns quants anys som sensibles amb aquest tema. Recordem aquelles manifestacions de gossos que hi van haver davant de l'Ajuntament fa uns anys i a partir d'aquí el que vam fer doncs, va ser crear una comissió en la qual doncs, hi ha associacions de veïns, hi ha comerciants, hi ha els diferents partits polítics, hi ha aquestes plataformes doncs, més pro-gossos i amb l'objectiu doncs, de buscar una solució doncs, per integrar doncs, aquesta problemàtica amb la resta de la ciutat. No? I aquí en el cas d'aquesta comissió el que va concloure és que hi havien de fer uns espais concrets, uns espais lliures perquè els gossos poguessin anar doncs, lliurement i la gent els utilitzés i no anessin pels, no, pels diferents places i pels diferents espais doncs, molestant, per dir-ho d'alguna manera, doncs, els altres col·lectius. No? I és el que vam fer en definitiva. Tenim en aquests moments tres espais
Tenim un espai al barri de la Maurina i al Poble Nou, són espais petits però que són bastant utilitzats. Tenim un altre espai al barri de la Gripi, al Camp del Roure, concretament doncs, al costat de l'estació de Terrassa Est. És veritat doncs, que és un espai gran, però que estava en unes condicions doncs, millorables i el que hem fet doncs, en els últims dies és fer unes millores, doncs, posar aigua pels gossos, tallar la vegetació i fer que realment doncs, sigui un espai doncs, perquè els propietaris dels gossos doncs, sigui atractiu perquè hi puguin anar. No? I un quart espai, que també la comissió va concloure doncs, que era necessari, que era a la part sud del Parc de Vallparadís, concretament doncs, a les zones de Can Palet i el segle XX. Aquest espai estava projectat on hi ha els mòduls de l'escola Sala Badrines, però evidentment doncs, com que vam de posar els mòduls doncs, no s'ha pogut fer, però en aquest cas doncs, estem... Aquesta noia primera comentava això, no? Que amb la llargada del Parc de Vallparadís... Sí, és una necessitat que hi ha el Parc de Vallparadís, en som conscients, l'espai on hi ha els mòduls de l'escola Sala Badrines, però bé, com que ara estan ocupats per l'escola, el que hem de fer doncs, és buscar una solució, però segur que la trobarem i segur que ben aviat doncs, el Parc de Vallparadís podrem tenir un espai doncs, perquè els gossos puguin anar-hi lliurement sense provocar doncs, aquestes molèsties, entre cometes, doncs, a la resta de ciutadans i ciutadanes. També una senyora parlava de les bosses, sí, del Sanecans. Que us referia als Sanecans. En tenim més o menys uns 200 i hem de dir que estan repartits tant al centre com als diferents barris de la ciutat, que dos cops per setmana es reposen. També és veritat doncs, que a vegades són víctimes d'actes doncs, incívics, hi ha persones doncs, que treuen totes les bosses, per tant també demanem als ciutadans que siguin respectuosos amb aquests senecans, però li he de dir doncs, que intentem que no només hi hagi al centre, sinó que tots els barris doncs, puguin tenir els mateixos serveis com ha de ser, no? Molt bé, canviem de tema amb el Joan Garcia. Que no anirem bé fins que els polítics es donin compte que han de cobrar com nosaltres, una miqueta més. I llavors la meitat ens sobren, com una empresa, quan ens sobren la meitat, que els treguin. I llavors anirem bé. Espanya anirà bé. Bé, jo entenc que estem en un moment complicat, estem en un moment doncs, de crisi econòmica, de desafecció cap a la política, cap a la cosa pública, però ho he dit també moltes vegades, no? Jo sóc un dels que defensen la política en majúscules, no? La política honesta, la política de proximitat, no? Aquesta dedicació que tenim en cos i ànima, doncs, moltes persones que hem de renunciar a vegades doncs, en moltes coses de la nostra vida personal, per tant defenso doncs, una nova política i una política doncs, que tingui uns sous raonables, no? Perquè tothom hi pugui cedir, perquè tothom tingui igualtat a l'hora d'entrar en un partit polític o de tenir un càrrec de responsabilitat, perquè si no, d'altra banda, doncs, les úniques persones que accedirien a la política, si no hi haguessin sous, serien les persones riques, les persones que ja tenen la vida resolta, i probablement aquestes persones poc canviarien de la societat, poc la farien avançar a nivell social. No? Per tant, jo penso això, no? Que hem d'haver uns sous raonables, no uns sous astronòmics, evidentment, uns sous ajustats a la feina, ajustats a la responsabilitat, ajustats també doncs, a la dedicació, a l'horari. Jo moltes vegades també ho he dit, no? Surto de casa a les 8 del matí, arribo moltes vegades a les 11 i a les 12 de la nit, i els caps de setmana també treballo, i segurament el cost per hora és molt més baix que altres professions, però tampoc no em queixo, eh? Sobretot ha de ser un sou raonable i sobretot doncs, defensar que la política és el millor sistema doncs, per resoldre els problemes i per millorar la societat. L'alternativa, malauradament, doncs, serien sistemes que en el passat ja vam viure en aquest país, no? Com una dictadura, com sistemes totalitaris, i no és el que volem, eh? La democràcia evidentment no és perfecta, s'ha de millorar cada dia, però penso que millorar la democràcia no passa per eliminar els sous i per eliminar els polítics, perquè fins i tot doncs, hi ha molts pobles petits que els regidors i les regidores no cobren, i és una tasca voluntària, que això precisament és el que la nova llei de règim local del Partit Popular vol eliminar. No? Tots aquests càrrecs doncs, que voluntàriament es dediquen a fer coses pels altres i al servei públic. Aquest mes de setembre s'ha signat un nou pacte per l'ocupació local. Es tracta precisament d'això, no? De fomentar l'ocupació i l'economia local. Aquest pacte substitueix un anterior que s'havia signat el 2004. Com estan les coses en aquest moment? Què significa haver signat aquest pacte? Aquesta és una gran prioritat que tenim, ja ho vaig dir al principi. De fet, les meves primeres trucades com a alcalde va ser amb els sindicats i la patronal. Hem fet moltes reunions, moltes trobades doncs, per intentar arribar a un acord que en definitiva doncs, serveixi per reactivar l'economia, serveixi per crear llocs de treball i serveixi també per no duplicar esforços. Fins ara, doncs, moltes vegades hi ha la sensació doncs, que els sindicats per una banda, la patronal, les empreses, l'Ajuntament, dupliquem recursos, dupliquem serveis, i el que es tracta doncs, és sentar-nos en una taula, posar tots els dispositius que tenim i evitar doncs,
duplicitats i sobretot també, i això penso doncs, que també és important, i que no ho han fet gaires governs, no ho ha fet ni el govern català, ni ho ha fet el govern espanyol, ni molts ajuntaments, és sentar tot en una taula els diferents agents socioeconòmics i concertar polítiques. Això penso que també és un missatge de confiança, és un missatge de transparència i és un missatge doncs, que també ens ha de fer que la ciutadania entengui doncs, que en aquests moments la prioritat és claríssima i la prioritat és anar junts per sortir d'aquesta situació. És un pacte de moment amb sindicats, amb patronal, però la voluntat doncs, és que s'hi sumin entitats, que s'hi sumin empreses i que tots junts, no, amb la força de cadascú, doncs, puguem sumar doncs, per generar nova ocupació, per generar llocs de treball i per sortir de la crisi econòmica, que és la prioritat, és l'objectiu, i per part de l'Ajuntament, sense recursos, sense competències, però farem tot el que estigui a les nostres mans per aconseguir-ho. Penso que també és important, no?, que la ciutadania d'alguna manera també vegi optimisme darrere de tot. Exacte. Això, no? Perquè aquest pessimisme general no ajuda, penso jo tampoc, no? Veiem en cada situació dia de crisi. Cada dia les mateixes notícies, cada dia la crisi. Qüestions negatives, i sobretot doncs, aquesta foto, aquesta imatge d'unitat, també volíem doncs, generar confiança, generar esperança i il·lusió a la gent, no? Que és el que toca ara mateix també. Molt bé, continuem amb les preguntes que hem anat recollint. Passem ara a un tema concret de mobilitat que el senyor Francisco Argüello ens comenta de l'avinguda Abad Marcet. Simplemente una queja sobre la avenida Abad Marcet entre la calle Emili Badiella, que no hay un ceda al paso para que la gente mayor no tenga que recorrer o 150 metros para un lado o 150 para el otro. Y entonces es muy peligroso. Aparte, la velocidad que alcanzan los coches en esos 300 metros, yo he visto coches que van a 90 kilómetros por hora. Sí, aquest senyor té raó en aquest espai, probablement hi faltaria un pas de vianants, però normalment com posem passos de vianants els volem posar en bones condicions, en condicions de seguretat, i això vol dir doncs, que han d'anar acompanyats d'un semàfor, i un semàfor en aquests moments doncs, instal·lar-lo val més de 50.000 euros. En aquest cas doncs, hem d'esperar tenir aquesta disponibilitat. Són coses que no ens plantegem, de vegades. No, el cost d'aquest tipus de... No? Penses, bueno, posar un semàfor. Exacte, bé, doncs conèixer-ho. Un semàfor són més de 50.000 euros, que és una xifra doncs, bastant considerable. Però és veritat que són temes de seguretat, són temes també que són prioritaris, que la gent pugui anar pel carrer, que pugui travessar, doncs, en aquest cas, l'avinguda Abad Marcet amb totes les condicions de seguretat. Mentrestant, jo li diria que ho estudiarem, ho mirarem bé. No volem posar un pas de vianant sense semàfor, perquè això seria insegur, això crearia una situació doncs, de vulnerabilitat, tot i que a vegades la gent no percebi que és segur. Sí, perquè els cotxes van molt ràpid en aquell tram. Ell comentava que fins i tot a 90 km per hora... Exacte, això... igual ens haurem de plantejar posar un radar en aquesta zona, que a vegades la gent diu que això ho fem per recaptar, no, els radars es posen doncs, precisament per evitar doncs, aquestes... És un perill molt gran a la ciutat, aquestes 90 situacions, km. Exacte. Però en tot cas, doncs, molt a prop hi ha dos passos de vianants que estan semaforitzats i per tant jo li demanaria a aquest senyor doncs, que mentrestant no podem estudiar i no podem posar doncs, aquest semàfor i aquest pas de vianants que de moment doncs, travessi l'avinguda per uns llocs segurs, que són els llocs on hi ha els semàfors. Molt bé. Continuem doncs, buscant preguntes de la gent pel centre. Vam recollir la preocupació de molta gent per la Rambla. Escoltarem de moment dues opinions i dues opinions de després. Escoltem les dues primeres. Que una ciudad es bonita, pero también tiene que ser funcional. Hay una rambla y una avenida que se han quedado un poco como escaparate, pero que hace que lo que es el tránsito sea bastante complicado. Entonces, creo que a lo mejor se podrían combinar horarios de más afluencia por motivos de trabajo y tal, que se pudiera pasar por la rambla y luego ya... Una vez pasados estos horarios, pues otra vez volver a la normalidad y poder un poquito descongestionar estas vías, como por ejemplo Galileo, Arquímedes, que son las únicas vías por donde puedes entrar o salir de lo que es el centro de Terrassa. Pues la meva preocupació és la que tinc jo cada dia, que és la que estic vivint, que és el treballar des de fa més de 20 anys aquí a la Rambla. He viscut tot. I com ara, a part de que hi ha el tema de la crisi, que això és evident, pues tenim la sensació de que des de que han tret el trànsit de la Rambla, pues ha quedat morta. I llavors jo suggereixo que el trànsit es tallés al cap de setmana i entre setmana la gent circulés i poguéssim veure el comerç, que també tenim un altre hàndicap, que és molta botiga de xino, que això també ens ha perjudicat. Llavors, clar, el mercat que ens ve el dia a dia a passejar a la Rambla no és a l'adient. Si se circulés entre mitja setmana,
pues jo crec que ajudaria molt. I al cap de setmana fer una rambla pues molt més comercial. I ja està. No sé si serveix d'algú, però ens farien un gran favor. Segur que serveix molt, totes les opinions són vàlides. I aquí hem vist precisament els dos models i els dos conceptes diferents que tenen els ciutadans, i segurament hi poden haver més sobre la Rambla, no? Un ciutadà que demana que torni a haver-hi el vehicle privat a la Rambla en determinats franges horàries, i una senyora que demana que els caps de setmana sigui totalment peatonal, no? Per tant, estem parlant d'aquests dos models. Nosaltres, en el seu moment, fa dos anys, quan vam fer les obres de remodelació, doncs vam optar per un model de Rambla sostenible, de Rambla pensat pel transport públic, pels vehicles de serveis, i pensada sobretot doncs, pels vianants, perquè sigui un passeig amable i perquè això, en definitiva, doncs, pugui ajudar i pugui contribuir doncs, a millorar les condicions del comerç. Desplaçar el transport públic al cap de setmana al carrer Galileu Arquímedes, això no ho farem, entre altres coses, doncs, perquè tenim el mercat i perquè hi ha moltes persones, doncs, que, i sobretot persones grans, que van al mercat de la Independència doncs, perquè saben que allà just al costat tenen la parada de l'autobús. No? Per tant, això no és una proposta que havíem estudiat, però que de seguida doncs, vam descartar per aquest motiu, no? Perquè facilitar que la gent gran doncs, pugui anar al mercat de la Independència. Com deia, ens vam votar per aquesta rambla pensada pels vianants. És veritat doncs, que el Galileu i Arquímedes encara absorbeixen massa trànsit. Nosaltres doncs, no ens hem cansat de dir doncs, que tot el trànsit de pas, tota la gent doncs, que va del nord al sud de la ciutat però que no es queda en el centre, doncs, que utilitzi les vies alternatives, que són la Ronda de Ponent, que és l'Avinguda del Vallès, que és aquesta B40, aquest tram de la B40 que, doncs, que ens fa de ronda oest a la ciutat. Malauradament encara no tenim aquesta macrorotonda que la Generalitat de Catalunya ha de fer abans de l'hotel d'Uncandi, l'entrada a la ciutat. Aquesta rotonda doncs, el que ens permetria és derivar el trànsit doncs, cap a aquestes vies alternatives i que la gent no passés per Galileu i Arquímedes. Malauradament doncs, no tenim aquesta actuació feta. Tampoc no tenim els enllaços definitius del quart cinturó, de la B40, que aquesta obra, doncs, com sabeu, és una obra que ha de fer el govern de l'Estat. I nosaltres vam fer aquest canvi a la Rambla pensant doncs, que les tres coses coincidirien. La remodelació de la Rambla, el fet doncs, de derivar el trànsit per Arquímedes de Galileu, el fet que hi hagués aquesta macrorotonda que derivés el trànsit per les vies alternatives i aquesta B40. El fet doncs, que no hagi coincidit en el temps, doncs, perquè tant la Generalitat com el govern de l'Estat no han complit els calendaris, fa doncs, que ens trobem amb aquesta situació. No? Jo el que demano doncs, és que la gent doncs, sigui sensible, intentin d'alguna doncs, manera, malgrat no facilitem tant no, perquè no tenim la rotonda, aquestes vies alternatives doncs, que segueixin la senyalització i que vagin per les vies alternatives. Però a la Rambla vam fer una opció i difícilment doncs, en aquests moments tornarem enrere. A la Rambla doncs, el que hem de fer doncs, és que passin coses, que les entitats, que les associacions de comerciants doncs, organitzin activitats. No? I és veritat doncs, que tot plegat ha coincidit amb una crisi econòmica profunda que està afectant doncs, a tots els sectors econòmics i del comerç, no? Que no és un fet doncs, imputable només a la ciutat de Terrassa. Hi ha més opinions també sobre precisament l'ambient que es viu al centre de la ciutat. Escoltem la Lucía López. És l'ambient de Terrassa. Baixes la Rambla, no hi ha res, està tot mort, ni botigues ni res, quatre xinesos, que tot és això. No, és que ni pots baixar a passejar perquè no hi ha res per veure. No hi ha un cinema, traient aquest d'aquí, del Catalunya, no? I inclús, és que no tens res, pots donar una volta per aquí, hi ha una heladeria, vull dir, és una ciutat dormitori i és una llàstima que hagin deixat perdre el que teníem abans i ara és mort. T'has d'anar fora, jo me'n vaig fora per comprar, per passejar, perquè aquí no hi ha res, per mi, vull dir. I com jo veig, hi ha molta gent també que pensa això. Que això és una ciutat dormitori que abans estava una mica bé i a poc està morint. Bueno, la Lucía López es queixa d'això i ella diu que se'n va comprar doncs, a Barcelona perquè aquí no hi ha comerç que com a mínim li encaixi amb ella. Bé, jo respecto totes les opinions, com no podia ser d'una altra manera, però aquesta no la comparteixo, no considero ni que Terrassa sigui una ciutat morta ni que Terrassa sigui una ciutat dormitori. Només cal doncs, passejar pel carrer molts caps de setmana pel centre de la ciutat, veure la quantitat de comerços que hi ha, el gran dinamisme, veure doncs, les activitats que s'organitzen per part de Comerç Terrassa Centre el cap de setmana passat amb la nit de shopping, en el qual doncs, moltes persones van sortir al carrer, amb les jornades de spinning que hi van haver a la plaça Vella el dissabte passat, amb la gran quantitat doncs, de fires que es fan doncs, en diferents èpoques de l'any, la fira modernista, la fira d'estiu, la fira d'hivern, i un llarg, etcètera, per tant jo no sóc tan negatiu. I la Rambla és el mateix que hem dit, no? És una Rambla doncs, que vam concebre fa dos anys, amb un concepte diferent, que ha coincidit amb una crisi econòmica,
però també tenim unes dades molt clares d'aquest mes, d'aquest any 2013, que és que han obert 10 noves activitats en el tram central de la Rambla i n'han tancat 5. Per tant, tenim un saldo net de 5 activitats noves a la Rambla, doncs, que ens han de fer pensar que hi ha gent, doncs, que gent emprenedora, gent, doncs, que tenen ganes de tirar endavant un negoci i opten per la Rambla, molt clarament. És veritat, doncs, que la Rambla, i també penso que hem de ser sincers, ho hem de dir, mai ha sigut un gran eix comercial de la ciutat de Terrassa. Evidentment, doncs, si ho comparem amb altres ciutats, segurament ens equivocaríem, no? La Rambla, doncs, sempre ha tingut una vida pròpia. Probablement, doncs, els eixos comercials per excel·lència, doncs, són el carrer Sant Pere, és el Raval, és el carrer Cremat, i la Rambla mai ha sigut això, i volem que ho sigui, i farem tot el que sigui per fer-ho possible. I aquí tenim tres elements importants. Un d'ells és el mercat de la Independència, que ara hi començarem a fer la redacció d'un pla director del mercat, precisament, doncs, perquè el mercat no dongui a l'esquena a la Rambla. La Rambla, sí, tal com està i col·locat, és ben bé així ara. Sí, sí, la Rambla és una riera i el que dona la Rambla és el cul del mercat, per entendre'ns, sí, no? Sí, el que falta, doncs, és obrir-lo. A la part d'on hi ha les càrregues i descàrregues, doncs, probablement, doncs, es podria acabar parlant amb els paradistes i allà fer-hi galeries comercials, posar-hi un restaurant i que d'alguna manera, doncs, el mercat, doncs, visqui de cara a la Rambla. Segurament, doncs, aquest seria un element que podria fer de motor, no? De generar comerç a l'entorn, uh-huh, i que podria solucionar en part, doncs, molts dels problemes que han comentat aquests ciutadans. Tenim també el Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica. Aquest és un equipament, doncs, també emblemàtic, és un museu, doncs, que rep cada any moltíssimes visites, que també, no, per la seva configuració arquitectònica, doncs, està una mica tancat a la Rambla, i aquí el que hem acordat, doncs, amb la gent del museu és que l'any que ve s'obri el Museu de la Rambla, que sigui una plaça pública, no, que el pati estigui a l'abast de tots els ciutadans i que hi hagi una millor integració del museu amb la Rambla, i que això en definitiva, doncs, també contribueixi, doncs, per regenerar, doncs, aquell entorn d'aquell tram més nord de la Rambla. I després tenim l'edifici dels jutjats, que és un edifici tancat, que és un edifici, doncs, que és... Hi ha previst fer alguna cosa? Si fos nostre, de l'Ajuntament, segurament ja hi hauria... Però s'ha pensat en una utilitat concreta? I en aquests moments s'han parlat de moltes coses, doncs, de temes universitaris, de temes vinculats, doncs, a activitat econòmica. No tenim encara, doncs, definit el projecte, però estem treballant amb la Generalitat i espero, doncs, que molt aviat puguem presentar un projecte, perquè, com deia, doncs, són tres peces estratègiques, tres peces emblemàtiques, que segurament poden donar molt de sí i poden, doncs, contribuir a dinamitzar la Rambla. Al marge, doncs, que també hem de demanar a totes les entitats que fan actes, a totes les associacions de comerciants, a les associacions de veïns, que pensin en la Rambla, que quan hagin de fer una activitat no tinguin por, que la Rambla, doncs, entre tots hem de fer que funcioni. Si parlem negatiu, si parlem malament, no? si ens quedem, doncs, que la Rambla està morta i la ciutat és dormitori, doncs probablement farem poc, no? Hem de ser optimistes i hem d'intentar, doncs, pensar noves activitats i, en definitiva, doncs, que tot això serveixi, doncs, per crear un eix cívic, dinàmic i viu, que és el que volem que sigui la Rambla. Continuem amb la Rambla, perquè és que també vam parlar amb el Miquel Almagro, que és un noi que va néixer a Terrassa, però que ha viscut molt temps a fora. Sempre li agrada tornar a casa, diu, però bé, troba també diferències, que això també és interessant de saber, no? Gent que fa temps que no trepitja la ciutat i que torna una altra vegada a veure què hi troba. Escoltem el Miquel. Vaig néixer a Terrassa i he estat molt temps vivint fora del país, de Terrassa, i sempre que vinc aquí, doncs, m'agrada, perquè és una ciutat que trobo cada dia més moderna, molt acollidora, i bueno, potser és perquè sóc d'aquí, però sempre m'agrada tornar. Quan penso quan era més jove, penso que era una ciutat que estava més orientada a la gent jove. O sigui, hi havia moltes discoteques, molts bars, tenia potser una mica més d'energia. M'agradaria que es recuperés una mica aquestes memòries que tinc, no? de sortir a Terrassa, i que ara és difícil. A vegades vinc aquí amb els amics i no hi ha molts llocs per sortir, no sé, igual perquè no els conec, però abans penso que hi havia més selecció. Bé, ha fet una reflexió molt interessant i ha tocat diversos temes. És veritat que una ciutat no és un ens estàtic, no? Sinó que és una cosa, doncs, que evoluciona, que progressa, que canvia, i és lògic, doncs, que la ciutat de fa uns anys no sigui la mateixa cara, no? Jo no comparteixo el fet de que sigui una ciutat, doncs, que no pensa molt joves ni que té en zones d'oci. Tenim una zona a la Rasa que jo penso que està igual que fa 10 anys, o fins i tot hi ha més locals, no? I és veritat, doncs, que també hem de mirar que l'oci nocturn sigui compatible amb el descans dels veïns. Això també, abans, a vegades provoca molts problemes de convivència, i hem de fer, doncs, que s'hi pugui, doncs, desenvolupar totes les activitats sempre amb respecte, com dèiem abans, a la resta de col·lectius, no? Però penso que és veritat que hi ha un cine a Catalunya també, no hi ha un cine Rambla,
però hi ha un teatre principal, tenim un teatre Alegria, una sala Maria Plans, tenim un cinema a Catalunya, som dels pocs ajuntaments de l'Estat que mantenen un cinema públic i de qualitat, això no ho pot dir tothom, i penso que ha de ser un orgull de la ciutat, això, però jo no comparteixo massa el que diu. En tot cas, doncs, també estaria molt bé que pogués participar en tot aquest procés que estem fent a l'Àgora Terrassa, aquest procés, doncs, per repensar la ciutat del futur, per posar unes noves bases i, doncs, perquè tothom qui vulgui, doncs, pugui proposar idees i pugui, doncs, sumar amb altres persones, doncs, per tirar endavant projectes engrescadors i projectes de futur. Jo també recomanaria el cinema a Catalunya, vull dir, la programació del cinema a Catalunya amb pel·lícules boníssimes. Vaja, jo ho recomano. No ho pot dir tothom, el que tenim a Terrassa, al cine. Sí, és una bona programació. Canviem de tema, deixem la Rambla de banda i ara anem fins a Can Anglada. L'Albert Hijano té una demanda a fer. Doncs res, l'alcalde de Terrassa només li demanaria que fes el favor d'arreglar l'avinguda aquesta que hi ha d'aquí fins al Parc Vallès, perquè està plena de forats i el cotxe, la veritat, és que pateix bastant. Només li demanaria això. Sí, aquest ciutadà té raó, suposo que es refereix a la zona de Glòries Catalanes, al carrer Colón. És una zona, doncs, que hi havia bastantes deficiències en el paviment, era una actuació urgent i en els propers dies, o igual fins i tot ja ha començat, una actuació, doncs, per millorar el paviment, sobretot, doncs, el tram de Glòries Catalanes fins al carrer Guadalquivir. Com deies, doncs, una actuació urgent, necessària i que tirarem endavant. Molt bé, perfecte. I acabem amb l'última pregunta que hem trobat al carrer i que és d'una veïna de Les Fonts, del barri de Les Fonts. Allà els veïns de Les Fonts hem trobat un augment del trànsit amb els carrers que trenca la normalitat, la tranquil·litat que teníem, i pensem que pot ser degut al trànsit de la carretera Rubí, i doncs això, doncs, si es podia millorar l'organització del trànsit d'aquell tram de la carretera. Aquesta ciutadana té tota la raó i penso que ho hem de dir. Això és una conseqüència clara de la supressió del peatge a Les Fonts. Recordem, doncs, que fa 2 anys el govern de la Generalitat va eliminar la gratuïtat pels residents de Terrassa, Rubí i Sant Cugat, i això fa, doncs, que moltes persones que utilitzaven aquest peatge perquè era gratuït, doncs, amb el pagament s'ha desincentivat. Utilitzen l'antiga la carretera de Rubí, carretera, que és una carretera, doncs, que no està capacitada, doncs, per absorbir tot el nivell de trànsit, doncs, que ve derivat, doncs, per la E9 o fins i tot per la C58, que Mosir està col·lapsada i segurament molta gent també opta per agafar la carretera de Rubí. Això se solucionaria amb el tercer carril de la C58 i se solucionaria novament, doncs, amb restablir aquestes bonificacions, aquesta gratuïtat en el peatge de Les Fonts, que és l'únic peatge de Catalunya, penso que també és bo que els ciutadans ho sàpiguen, que no té associada una via alternativa d'alta capacitat. Tots els peatges tenen sempre una carretera d'alta capacitat, en aquest cas estem parlant, doncs, d'una via interurbana, d'una via, doncs, que no pot absorbir, doncs, aquest nivell de trànsit. I la solució en aquest cas no correspon a l'Ajuntament, doncs podem reivindicar, i de fet, doncs, amb els agents socials i econòmics vam firmar una declaració que hem passat al govern de la Generalitat, doncs, perquè prioritzin les infraestructures que toquen el territori i prioritzin aquestes infraestructures precisament, doncs, perquè no passi el que està passant a la carretera de Rubí, que està col·lapsada cada dia. Doncs moltes gràcies per atendre totes les preguntes que hem recollit al carrer i les preguntes que també plantejàvem. I a tots vostès els esperem a la propera edició del programa Amb l'Alcalde.